Us deixo amb la Núria. Moltes gràcies, Núria, per la teva assistència i per venir a ajudar-nos. Aquí som. Espero poder ajudar-vos, obrir-vos una miqueta en aquesta nova llei que ha sortit, que realment ja calia, ja us explicaré una miqueta el què. Jo soc advocada de família, també soc mediadora, bàsicament familiar, però també mediadora en els altres àmbits. Dic bàsicament familiar perquè és el que més m'arriba, no? Però també hi ha mediacions amb els veïns, mediacions amb germans, amb família també, perquè arriba, per exemple, per moments que els pares es comencen a fer grans i s'ha de començar a organitzar de quina manera hem d'ajudar els pares o el que sigui, doncs també sessions de mediació per poder acordar entre els germans de quina manera es pot fer tota aquesta organització. És igual. No estic aquí ara per la mediació, ara estic per orientar-vos una miqueta. Hola, Javi. Què tal? Doncs aquesta llei, vull dir, tal com diu el títol de la xerrada, és un canvi de paradigma i realment és una cosa que ja tocava. Des del 2008 que Espanya va ratificar el Conveni de Nova York que precisament obliga els estats que signen aquest tractat a adaptar la seva legislació per posar en pràctica tot el que posa aquest conveni. I no ha estat fins l'any 2021 i després que se'ls va requerir que se'ls posaria multes i el que sigui. Vull dir que han trigat 13 anys o més en fer-ho. Per tant, doncs vinga, va, ja la tenim aquí. Ara és qüestió de que realment ja veurem que no és tan fàcil d'aplicar de moment, doncs esperem que hi hagi aquest impàs de temps, que es vagi tothom habituant al nou paradigma, a la nova situació, i que puguem fer, o sigui, que ja llavors puguem oblidar-nos ja de tot aquest concepte que ha hagut fins ara de la incapacitació. No hauria d'existir aquest concepte. Millor dit, a partir d'ara no existeix incapacitació. I ara ve tot plegat. Doncs, com us comentava, hi ha aquest conveni de Nova York de l'any 2006, que vam rectificar el 2008, i l'article 12 és el bàsic, us el llegeixo tal qual, perquè és el que fixa tot el que vol dir aquest conveni, el que vol que es faci. Les persones amb discapacitat tenen capacitat jurídica en igualtat de condicions amb les altres en tots els aspectes de la vida i obliga els estats que ho han signat a adoptar les mesures pertinents per proporcionar a les persones amb discapacitat l'accés al suport que puguin necessitar en l'exercici de la capacitat jurídica. És a dir, tots tenim els mateixos drets, però fins ara els incapacitats els hi treien tots els drets a actuar. No podien fer testament, per dir alguna cosa, no podien votar, no podien decidir sobre res de la seva vida. Doncs no, a partir d'ara tothom tenim dret a decidir, tinguem discapacitat o no en tinguem. Què passa? Hi ha persones que per la seva discapacitat no tindran tanta possibilitat de poder decidir-ho. Doncs se busca la manera que ho puguin fer i és posant-los unes persones de suport. I seguirem. Doncs això, el propòsit és això, promoure, protegir i assegurar que tothom disfruti plenament i en condicions d'igualtat tots els drets humans i llibertats fonamentals per a totes les persones amb discapacitat, així com promoure el respecte a la seva dignitat inherent, perquè fins i tot anàvem contra la seva dignitat, vull dir que no poguessin decidir sobre coses. Hi havia la incapacitat total, que és el que s'anava normalment als jutjats. Si demanaves una incapacitat, en pocs casos era només per temes en concret. Per exemple, si era una persona que tenia problemes, que tenia la mà trencada, els pròdigs que diem els advocats, doncs sí, només posaves una persona que li administrés els béns, però només que necessitessin alguna cosa més que no és l'administració de béns, ja els hi posàvem una incapacitat total i absoluta, no podien votar, no podien
fer testament, no podien decidir si vull viure aquí o vull viure allà, no podien decidir si jo vull ser vegetarià o vull ser carnívor, no els deixàvem que decidissin res. Per tant, anàvem en contra de la seva dignitat com a persones. D'acord? Això és el que estava comentant, això del tema d'on venim. Sí que hi havia la figura de la curatela, potser n'heu sentit alguna vegada, vull dir que era això de posar-li una persona que l'ajudés només en determinats aspectes de la vida, però com ja he dit, anàvem molt cap a la designa del tutor i el tutor decidia en tot el de la seva vida segons el criteri del tutor, en cap moment tenint en compte el criteri de la persona que necessita, que tenia la discapacitat. Com deia, o sembla que encara diu el Codi Civil espanyol, els que tenim més edat potser heu sentit l'expressió, que ell ho feia amb el seu criteri segons la diligència d'un bon pare de família. Això és el que es deia en aquella època, no? Doncs això, no es tenia en compte que la decisió tingués en compte en la decisió quina seria la voluntat de la persona declarada incapaç si hagués pogut actuar en lloc de que li prenguessin les decisions pel seu compte. Com dic, el tutor decidia un lloc de residència, decidia sobre tractaments mèdics, psiquiàtrics, quirúrgics i portava tota la supervisió en totes les qüestions relacionades amb la seva salut i amb el control de la malaltia que patia. Li administrava el patrimoni, incloent els comptes bancaris, les despeses, tot. Signava contractes, per exemple, si la persona declarada incapaç tenia un pis i es posava en lloguer, qui firmava era el tutor, de cap de les maneres, la persona incapaç. I el tutor era qui decidia, ho llogo amb aquest o amb aquest altre i per tant per aquest preu o per aquest altre. Doncs no, ara, vaja, això és el que feien fins ara. També, per exemple, si s'havia d'acceptar una herència o el que sigui, o tenien que fer poders a favor de tercers, tot això d'aquí ho feia el tutor, excepte, per exemple, votar. Però és que, clar, llavors aquestes persones ja no tenien ni dret al vot, ni tan sols a través del tutor. El canvi de paradigma, com deia. Doncs tenim aquesta llei de l'any 2021 que és espanyola i llavors a Catalunya n'estem fent una altra perquè nosaltres tenim competències en aquesta qüestió, però mentrestant tenim una llei que estableix provisionalment aquestes mesures de suport fins que surti l'altra llei. L'altra llei està molt avançada, vull dir, em deien que dintre de, no sé si em deien ara aquest mes, però jo crec que serà dintre d'aquest any. Doncs tenim una regulació, però vaja, el paradigma és el mateix, perquè tots venim d'aquest conveni de Nova York. Llavors, en aquesta nova legislació què fem? Doncs promovem el recurs de les figures de suport i el respecte a la voluntat de la persona en substitució del que havia fins ara basat en la modificació de la capacitat i la privació de drets. Ens trobem amb un patró que consisteix en substituir la legislació que establia un sistema de protecció per a les persones amb discapacitat sense les persones amb discapacitat, o sigui, les protegien sense que ella intervingués, per una legislació que reconeix la dignitat, l'autonomia i la plena capacitat amb els suports necessaris i promou l'adopció de les mesures voluntàries prenent en consideració el propi criteri, o sigui, el criteri de la persona i les preferències d'aquesta persona que necessita el suport per exercir els seus drets. Això és bàsic. Hem de buscar el seu criteri. Què és el que hagués volgut aquesta persona si ho hagués pogut fer ella perquè estés en plenes condicions. Per tant, només en els casos i en els àmbits en què aquesta persona no tingui prou capacitat per poder decidir, és només en aquella persona que se li posarà una persona de suport, però sempre decidirà segons el que, posant-se en el lloc de dir què hagués pensat el Manel, què hagués decidit el Manel si hagués pogut decidir en aquest moment.
Aquí una cosa que havia pensat d'indicar-vos al final, però potser també us ho indico aquí, només faig la falca perquè tots plegats ens hi posem en aquest lloc. Ja us explicaré que és molt important que tots hauríem de fer aquesta designació de persones de suport. Per què? Perquè tots en un moment donat de la vida ens podem trobar amb un moment, amb una discapacitat que ens impedeixi fer determinades coses, decidir determinades situacions. Podem estar, per dir alguna cosa, hem tingut un accident i estem 6 mesos en coma. Què passa amb tots els mesurents? Què passa amb els comptes corrents? Què passa amb aquest contracte que s'ha de renovar? Què passa amb les decisions dels meus fills? Perquè no tinc marit, i les decisions dels meus fills que han de tirar endavant. Jo estic allí en coma i no puc decidir res. Doncs hem de poder establir amb quines persones confiem i fins i tot podem dir en quina direcció volem que vagi. Si han de decidir per nosaltres, que ens diguin en quina direcció, o sigui, indicar en quina direcció ens agradaria que decidíssim. D'acord? Ho dic perquè tot el que vagi explicant de cara a les persones que ara estan declarades incapaces o ni que no estiguin declarades incapaces, però que sí que que tenen una discapacitat, vull dir, no, ens posem-hi tots plegats aquí. O també ens pot passar a nosaltres, no només una incapacitació, vaja, una discapacitat temporal, sinó també que sigui definitiva, no? Vull dir, això ens pot passar a tots plegats. Tots estem en aquesta possibilitat. Doncs això, que és molt important que se tingui en compte la voluntat d'aquella persona. S'ha de decidir segons el que pensava aquesta persona. Com es pot fer el nomenament d'aquesta persona? D'aquesta persona o persones de suport, perquè pot haver-hi, es pot designar una mateixa persona, de dir, mira, doncs el meu pare o el meu pare i la meva mare decidiran sobre tot. O no, mira, jo vull que ma mare decideixi sobre els temes mèdics i mon pare decideixi sobre el tema de patrimoni. O la meva germana tal, vull que decideixi sobre això i l'altra sobre allò altre. Coses que puc expressar, puc expressar la meva voluntat, per si han de decidir algun dia, amb tot el que se'ns acudeixi ho podem deixar reflectit. Doncs perquè quedi clar de dir, a veure, el tema del vot, vull dir que sembla més fàcil, vull dir, no hi hauria tant de problema, no? Però el tema d'una eutanàsia, en un moment donat. Si jo soc favorable a l'eutanàsia i ho tenen molt clar que jo tinc això, no m'allarguis la vida si arriba el moment. Per tant, decidir segons la meva voluntat. Aquesta persona de suport tindrà fins i tot mitjans de control, de que està complint realment la voluntat d'aquesta persona. Clar, si ningú diu res i la deix fer, doncs clar, anirà fent, però si algun familiar diu no, escolta'm, aquesta situació aquesta persona la tenia claríssima i per tant no estàs decidint segons la seva voluntat. Llavors se podrà anar via judicial i se la podrà obligar o se la canviarà fins i tot la figura de suport, perquè no estan d'acord amb la voluntat d'aquesta persona que en aquests moments té aquesta discapacitat. Doncs aquest nomenament, important, ho pot nomenar no només nosaltres, els que tenim la sort, els que tinguem la sort que no tenim cap discapacitat, evidentment podem nomenar-ho nosaltres, però és que també ho pot designar la persona que ara ja té la discapacitat. Si té prou coneixement no vol dir que diguis no, és que té problemes per dir alguna cosa de sordera, però clar, funciona perfectament i sap perfectament el que està fent. No, vull dir, pot tindre limitacions d'intel·ligència o de manera de funcionar mentalment, però se pot saber en una entrevista, que això se fa o notarialment o judicialment, se fa una entrevista amb aquesta persona, se fa fins i tot un informe social, es mira tot el seu entorn i d'aquesta entrevista s'extrau quina és la persona amb la que aquesta persona que necessita el suport, amb qui confia. I amb qui confia en cada cosa. Llavors, aquesta persona, amb una conversa
feta en el seu nivell, perquè, això sí, tots ens hem de posar en el nivell de que aquesta persona entengui el que està fent, doncs hem de buscar quina és la seva voluntat, la seva preferència, de dir, no, amb això, mira, la mama m'ajuda amb això, el papa amb allò, ma germana amb això, o amb un amic, d'acord? Per tant, vull dir, ha d'haver aquesta conversa sense limitació de temps. Fins i tot els notaris tenen ja uns protocols de com actuar, de quina manera poden copsar tota aquesta voluntat. I hi ha uns qüestionaris fins i tot per passar, per veure una miqueta, per poder orientar, per veure si realment ho està decidint ell o no té massa idea. Doncs això ho pot fer la mateixa persona, es pot fer judicialment, en un procediment, vull dir que evidentment el pot iniciar ell mateix, sí, serà més difícil perquè podent anar al notari serà difícil que vagi judicialment, però bé, pot anar també judicialment ell, pot anar qualsevol persona del seu entorn familiar directe, pares, germans, el marit, la dona, avis, nets, tots els que siguin de l'entorn més proper. I els que no estiguin en aquest entorn proper, nosaltres podem saber que hi ha la veïna del costat que ho necessita, nosaltres podem anar a la fiscalia. I la fiscalia cada dia té una persona, que és el fiscal d'incidències que en diuen, que està allí perquè li posem en coneixement totes aquestes situacions. Fins i tot, ara ja sortint d'aquest tema, fins i tot de dir que em consta que aquest nen està maltractat, vull dir que aquest nen està patint, sento molts crits, Ara, doncs, poso en coneixement i Fiscalia comença diligències, investiga i comença diligències. Doncs en aquest cas el mateix, no? Mira, hi ha aquesta persona que ve que va deixada de la mà de Déu, ningú se n'en cuida i tot plegat, i doncs ho posa en coneixement i Fiscalia es belluga i Fiscalia busca que se li nomeni amb aquesta persona una persona de suport o unes persones de suport. Si no hi ha persones físiques que realment tinguin un vincle prou fort amb aquesta persona, es pot designar, evidentment, amb una fundació. Aquí a Tarragona, bàsicament, és el Pere Mata, però hi ha altres llocs que hi ha altres fundacions. Vull dir que... No, i aquí a Tarragona em sembla que també hi ha una altra, no sé si és... És igual, hi ha altres fundacions, però bàsicament tots se n'en van al Pere Mata, a la Fundació Pere Mata. Llavors, qui més pot fer aquesta designació? Important, la persona cuidadora actual. La persona cuidadora actual serà la gran protagonista a partir d'ara. I d'aquí uns anys ens n'oblidarem ja de la incapacitat, ens n'oblidarem fins i tot dels jutjats. Dels jutjats seran només casos gravíssims, no? Però, vull dir, la persona cuidadora passarà a ser, ja està fent les funcions. Hi ha molta gent que no té una incapacitat declarada, però en canvi ja està fent totes les funcions, ja el porta al metge, li dona menjar, li compra la roba i l'apunta en aquesta activitat, l'apunta en aquesta altra activitat, ja busca els seus interessos, ja està buscant. Per tant, la persona cuidadora, importantíssim. Doncs la persona cuidadora també pot fer aquesta designació. Si se n'en va ara, la persona cuidadora se n'en va ara al notari, pot dir, mira, escolta'm, vull dir, jo estic amb el meu fill o amb el meu marit o el que sigui i doncs hi ha aquesta situació i me n'estic fent càrrec fins ara, però clar, jo no sé si el dia de demà jo hi seré o no hi seré, o mira, o jo ja no puc més, o jo he de marxar o el que sigui, per qualsevol raó. O per ara o per més endavant, jo designo quina persona serà la que se'n farà càrrec del meu fill, del meu parent, la persona a la que estic cuidant. O sigui que és molt important, la persona cuidadora. Evidentment s'ha de fer davant del notari, i evidentment hi ha també tot el protocol. El notari també el que fa, vull dir, perquè, clar, potser nosaltres no ho sabem, però potser sí que ja hi ha una mesura presa anteriorment, i llavors el notari, una de les primeres coses que fa és preguntar al registre civil a veure si està registrat que aquesta persona té ja designada una persona de suport. Ara doncs també estaven inscrites les incapacitats, doncs ara s'inscriuran les persones de suport.
A veure, què hauran de fer aquestes persones de suport? Doncs vaja, una miqueta el que ja us he explicat, que és actuar tenint en compte la voluntat, els desitjos i les preferències de la persona, procurar que la persona amb discapacitat pugui fer el seu propi procés, important, això també, procurar que la persona amb discapacitat pugui fer el seu propi procés de presa de decisions, informant-la, ajudant-la en la comprensió i el raonament del que ha de decidir i facilitant que pugui expressar les seves preferències. Simplement, a veure que fins ara, no, mira, doncs, jo què sé, a l'hora de votar. Mira, que li agrada molt, jo què sé, els comuns. Doncs escolta'm, res, comuns. No, escolta'm, a veure, pot ser que sempre he dit comuns, però potser aquesta vegada és una altra cosa. I doncs fer-li entendre que no és només posar un paperet i mira aquella senyora sí, sinó que, escolta'm, mira, doncs, que sàpigues que aquí, que aquests volen això, els altres l'altre, dintre del que és, ja dic, posant-se cadascú en el nivell que calgui, perquè aquesta persona pugui expressar la seva voluntat, si és que hi ha la possibilitat, perquè evidentment ja sabem que hi ha casos en què no podem copsar-ho. I després també aquestes persones cuidadores hauran de fomentar que aquesta persona amb discapacitat pugui exercir en el futur l'exercici dels seus drets, no? Vull dir, fomentar que pugui avançar amb el possible en tots aquests coneixements que necessita o eines que necessita per poder prendre aquestes decisions. O sigui, se m'entén? D'acord. Doncs, com deia, hi ha gent que, evidentment, no és possible saber quina és la seva orientació, si la discapacitat ve des del naixement o una gran discapacitat que ve des del naixement o des que eren molt petits, doncs clar, vull dir, orientacions polítiques, jo què sé, eutanàsies, coses d'aquestes, vull dir, no, evidentment no, però clar, un nen, vull dir, que li encanten els animals, vull dir, que veus que té una bogeria, vull dir, no el portis en una corrida de toros, per dir alguna cosa. Vull dir, hi ha la dignitat de la persona. Busquem respectar i no fer-la anar en contra del que aquesta persona realment sempre ha volgut. Vaja, sempre ha volgut, vull dir que per la seva manera de funcionar, no? Vull dir que no farem això, ni se m'acut ara això, dels toros i d'una persona animalista, no? Vull dir que li encanten els animals. Doncs també el tema del respecte també a la seva voluntat, doncs clar, si és una persona, vull dir que sempre ha sigut, per dir alguna cosa d'esquerres, no li posis un vot de dretes a la papereta, no? Sinó que respectem-ho. Ja he comentat el tema aquest de l'eutanàsia, productes bancaris, vull dir, si és una persona, vull dir que quan estava bé, que quan no tenia la discapacitat, doncs estava en contra de la manera de funcionar dels bancs i tot plegat, doncs no el posis que els estalvis que tingui o que siguin, que no els inverteixi en segons el que va en contra d'això, no? O si era una persona que tenia que fins i tot havia sigut ocupa, per dir alguna cosa, ara no li posis un pis que ha heredat, no el posis com a pis turístic, per exemple. Tampoc és qüestió de dir, vinga, doncs ara posaré a la porta, vinga, podeu ocupar-lo, tampoc és això, no? Perquè hem de mirar pels seus interessos també, perquè no se quedi sense diners, però vaja, que si realment aquest xicot, vull dir, en algun moment hagués manifestat això de dir que si jo tingués un pis, jo aquest pis el donaria, el faria que tothom pogués venir, doncs llavors, clar, evidentment, endavant. Doncs, si això, doncs, tot això ho extrapolem a tots els àmbits de la vida, veurem la importància de poder fer aquests poders preventius. O sigui, fins ara, aquí a Catalunya ja teníem uns poders preventius que
que era precisament per aquesta part que us deia al començament, de que si nosaltres ara de dir per si algun dia estem incapacitats temporalment o definitivament, doncs això que algú pugui decidir per mi. Vull nomenar qui és el meu tutor, per dir-ho així, el meu tutor amb això i el meu tutor amb allò altre. Doncs això aquí a Catalunya ja teníem aquesta regulació que eren els poders preventius. Doncs ara ja ve a ser el mateix, però designant les persones de suport i a més tenint en compte tot això, tota la seva voluntat i podent posar-ho en els mateixos poders, poder posar aquestes 4 o 10 o 40 línies del que a mi m'agradaria que, si arriba el moment, doncs decidiu per mi. Avenços també que hem tingut amb aquesta llei. Doncs, per exemple, un avenç molt important que és que es pot fer testament. Fins ara eren només en casos molt especials que es podien fer, els incapaços, els declarats incapaços podien fer testament. Doncs no, ara ja poden fer testament. I el notari farà això, vull dir, consultarà el registre civil, si hi ha una persona de suport. El notari es pot trobar amb que li ve un xiquet, vull dir, vaja, no sé per què penso en un xiquet, en una persona de l'edat que sigui, doncs que ve a vendre un pis. I la manera de parlar o el que sigui veu que, o la manera de comportar-se, diu, no sé, vols dir que està en plenes capacitats per poder fer aquest acte? Doncs haurà de fer, jo no sé si fan primer o abans o després, però abans de mirar el registre civil m'imagino que fan una mica d'entrevista, perquè si veus que amb l'entrevista aquella persona sí que funciona perfectament, que entén perfectament el que està fent, doncs ja no mires el registre civil, no? Però doncs això és el que farà el notari també en el cas que vagin a fer testament. Haurà de mirar, comprovarà si aquella persona entén el que està fent i el que està decidint, s'entrevistarà i anirà facilitant que entengui l'abast de cada una de les decisions que pugui prendre o que pugui disposar i que pugui expressar els seus desitjos i preferències. I a més, també s'ha tingut molt en compte el tema d'altres discapacitats que fins ara en alguns àmbits no estava tampoc regulat. I era, per exemple, una cosa tan senzilla com, jo què sé, les persones amb ceguesa, les persones amb sordmudesa, vull dir, tot s'adapta a que aquesta persona pugui fer fins i tot el testament, evidentment en braille o que tinguin una persona que l'estigui ajudant, però en principi si vol fer el testament en braille, pot fer el testament en braille, la persona amb sordmudesa tindrà un intèrpret que portarà ella mateixa o que li posaran, però perquè realment estigui tranquil·la que se li està fent tot segons la seva voluntat. Vull dir, se té molt en compte les altres discapacitats que en molts moments no se tenien en compte. I una cosa que els advocats vaja, a mi m'agrada molt, però clar, t'aixoca moltíssim, no? I és que a les resolucions judicials, primera, tots els actes que es facin en aquest procediment de nomenament de persones de suport, en tot moment, amb aquesta persona amb la discapacitat s'haurà de fer el possible perquè aquesta persona entengui l'abast de tot el que s'està fent en cada moment. Però és que la sentència s'haurà de fer amb un vocabulari que aquesta persona entengui. I clar, nosaltres que diem, ostres, les sentències normalment, anys enrere encara més, però ara encara n'hi ha moltes, no? Vull dir que ja nosaltres les trobem espesses, vull dir, ja quan les has d'explicar al teu client, doncs també allò te passes un munt d'estona de dir, doncs no, aquí i allà, doncs clar, ara que et diguin, no, aquesta sentència l'hem de fer amb un vocabulari i explicat d'una manera que aquesta persona a la qual li posem una persona de suport ho entengui plenament. Fantàstic, genial. Sí, doncs no només seria fantàstic, sinó que no m'ha donat temps, però, clar, rebo moltes notícies jurídiques. Jo ahir vaig rebre una notícia jurídica que no vaig poder clicar el link, que posava que el Tribunal Suprem havia demanat de passar una sentència que havien fet a lectura fàcil.
Increïble. O sigui que existeix. Existeix i realment ja s'està posant a la pràctica. A veure, a nivell de... Suposo que si ho tenen el Suprem, suposo que també tenim els jutges d'instància, els jutges que porten aquests temes, doncs realment sí que... Vale, d'acord. Doncs sí que faran, sí que li faran la lectura fàcil aquesta. Segur que tenen aquest mateix sistema, també el tenen a tots els jutjats. Doncs aquesta persona també, perquè pugui estar tranquil·la també a nivell judicial o a nivell notarial o el que sigui, pot anar acompanyada de la persona de confiança, perquè pugui donar-li seguretat del que està fent, no? Vull dir, si hi ha alguna cosa que molt bé, que el jutge se pot estar escarrassant, fer-li entendre molt normalment, igual resulta que la persona de confiança li explica de la mateixa manera, però com que li explica la persona de confiança ho entenc perfectament, no? Doncs ja està, doncs pot anar acompanyada de la persona de confiança o les persones de confiança per poder entendre a cada moment tot el que s'està fent, d'acord? Doncs això, s'escoltarà també judicialment, també s'escoltarà la voluntat de la persona i, si no hi ha inconvenient, es tindrà en compte a l'hora de designar la persona o les persones de suport. Per què dic si no hi ha inconvenient? Perquè la llei diu que hi ha unes excepcions, perquè clar, pot ser que quan tu vas designar que vull que sigui el Pepet, sigui la meva persona de suport, doncs quan jo ho estic fent, resulta que hi ha unes circumstàncies d'aquest Pepet que jo no coneixia. Resulta que és un estafador i doncs al cap ara acaben d'obrir-li unes diligències per una estafa i jo resulta que l'he posat d'administrador dels meus béns. Doncs clar, vull dir, és una cosa que ha sortit a posteriori i per tant doncs el jutge no ho tindria en compte. No tindria en compte la meva voluntat que vaig expressar no sé quan dient que el Pepet m'administrés els meus béns. D'acord? O bé, si la persona, o sigui, si en el cas que s'anomeni la persona que jo he indicat, jo em trobi en una situació de risc d'abús, de conflicte d'interessos o d'influència indeguda. És a dir, que pugui tenir una persona, jo què sé, que abusi de mi en qualsevol àmbit, vull dir, però que clar, vull dir, no se la podrà nomenar o fins i tot se la podrà fer saltar en el seu càrrec, evidentment, no? Després, en conflicte d'interessos, clar, vull dir, si aquesta persona m'ha d'administrar els béns, però resulta que ara ha de decidir per mi en un negoci que ella també està implicada i segons el que ella decideixi, ella guanya més i jo perdo menys, jo guanyo menys. Doncs, per tant, hi ha un conflicte d'interessos i aquesta persona no podria ser la meva persona de referència. D'acord? O bé que m'influeixi, que pugui, persones que estan en el dia a dia meu, que vegin que aquesta persona m'influeix negativament. Doncs també, no pot ser, aquesta persona no pot seguir sent la persona de suport de la Núria. Doncs el que diem, el que comentava del guardador de fet, que és una figura que sempre ha existit, vull dir, sempre ha hagut les persones, normalment les mares, les dones o les famílies, que han sigut les que s'han fet càrrec de les persones que tenien discapacitat. Fins ara no tenien masses facultats, però ara tindran molt protagonisme. Quan no s'hagin establert mesures de suport de forma voluntària per un mateix, o judicial, o notarial, o el que sigui, o que no s'estiguin practicant de forma eficaç per la persona que s'ha designat. Llavors, si jo he designat el Pepet, però resulta que sempre m'havia cuidat ma mare i es demostra que es veu que el Pepet no va bé o no me'l poden designar, doncs escolta'm, tenim la persona de referència de sempre. Si ho ha estat fent bé fins ara, per què no l'hem de seguir tenint com a persona de referència? I se la tindrà. Són els grans protagonistes i, com he dit, ja en el futur ja no caldrà ja res formal, no caldrà ja res per escrit. Tindrem les cuidadores, les persones, ja ho tindrem com una normalitat que les persones cuidadores són les que es fan càrrec d'aquesta persona que necessita el suport. I que si alguna cosa no va bé, doncs el seu entorn ja ho faran saber al jutjat de dir, escolta, és que aquest senyor se li està gastant tots els diners de la Núria o aquest senyor la té tancada a l'habitació o no la fa anar bruta o no li dona de menjar, jo què sé el que sigui, no? Vull dir, ja
ja hi haurà mecanismes de control perquè nosaltres, els ciutadans, els que estem al seu voltant, doncs ja ho farem perquè se sàpiga això. Ja dic, recordeu-vos que Fiscalia, una visita a Fiscalia, no és el Palau de Justícia, la tercera planta, no cal, a la primera planta, perdó, no cal ni demanar cita, de 9 a 2, està cada dia el fiscal allà i se li pot posar en coneixement qualsevol situació que coneguem que hi ha una persona que pot estar en risc. Doncs, per tant, ja vaig acabant. Que quedi clar que s'aboleix, doncs, la incapacitació ja no existeix, l'incapaç ja no existeix, els incapaços, els declarats incapaços, ara s'estan fent les revisions de totes les sentències. Per sort o per desgràcia no s'estan fent com s'haurien de fer perquè hi ha un volum de feina tremendo i la llei ha posat un termini d'1 més 2 anys per fer totes les revisions de les sentències i, clar, els jutjats ja van col·lapsats de sempre. I ara, doncs, dir, no, ara per fer la revisió no és només qüestió de dir, mira, qui ara era tutor, ara el faig guardador. No, és que ha de fer aquesta entrevista amb el metge forense, buscar un informe social, o sigui, molta feina per cada un dels casos que ja està feta la declaració d'incapacitació. I, clar, una miqueta a mi m'han explicat de dintre mateix, aquí a Tarragona no ho sé com funciona, aquí a Tarragona, però m'han explicat de jutjats que els estan fent com a xurros. I fins i tot l'entrevista és trucar per telèfon. El jutge truca per telèfon, vale, ja està, vinga, faig el mateix, passa de tutor, passa a guardador de fet i té plenes facultats per tot. Aquesta persona, d'altre cop, segueix sent incapaç, perquè tot li haurà de fer la persona de suport. I falta que aquesta persona de suport, que sempre ha fet de tutor, que sempre ho ha decidit tot segons el seu criteri, no pas segons el criteri de la persona amb discapacitat, doncs falta que aquesta persona entengui que a partir d'ara és una altra cosa, perquè el jutjat, evidentment, no li explicarà. I, per tant, doncs, falta que algú li expliqui a aquesta persona, mira, doncs, a partir d'ara la cosa és així i falta que tingui la prou flexibilitat com per canviar el paradigma. Doncs, desapareix la figura de tutors, desapareix la curatela, que ja deia que era com un tutor per temes concrets, desapareix la pròrroga de la pàtria potestat, que també era quan hi havia les discapacitats que venien de quan eren petits i de quan eren menors d'edat i ja se sabia que això seria, en el futur seguiria sempre igual. Llavors, quan feien 18 anys o abans se demanava la pròrroga als pares que seguissin tenint la pàtria potestat. Doncs també desapareix la pròrroga de la pàtria potestat. Per tant, judicialment, quan se fan ara les revisions o quan s'ha de decidir la persona de suport, s'anomena un defensor judicial. O sigui, a banda del Ministeri Fiscal, que el Ministeri Fiscal sempre vetlla pels incapaços, doncs les persones amb discapacitat i pels menors, a més, se'ls anomena un defensor judicial dels menors i de les persones amb discapacitat. Això ja ho he explicat. I bé, doncs, les idees amb les quals m'agradaria que us quedéssiu, sobretot, és que tothom ens podem trobar, com he dit ja al començament, tothom ens podem trobar en un futur en una situació de discapacitat temporal o permanent. I més encara en l'entorn en el que us moveu, molts de vosaltres, vull dir, segons la discapacitat que tingui la persona que teniu al costat, doncs sabeu que pot anar més i, per tant, és una cosa que pot sorgir en un futur. I, per tant, molt important, anar a qualsevol notari a designar, a fer poders notarials indicant a quina o quines persones voleu que siguin les que us donin el suport i quines són les vostres voluntats en el possible. No, evidentment, no. O sigui, porteu més o menys per escrit. Clar que tampoc no serà el mateix dia que us ho farà el notari, però una miqueta, vull dir, tindrà clar, no? És una cosa que l'hem d'anar planejant en temps, de dir, a veure, quines coses voldria que es tinguessin en compte si en algun moment jo no puc decidir per mi.
tenir clar que la persona de suport no cal que sigui la mateixa en tots els àmbits, que pot ser que només necessiti un suport en un tema en concret i, per tant, només serà aquella persona que jo he designat per aquell tema en concret, les altres no faran cap funció. Si la persona amb discapacitat ja té un cuidador que està fent les funcions, aquesta persona pot anar al notari i designar la o les persones que la substituiran en les seves funcions d'assistència a la persona amb discapacitat. També importantíssim. La mateixa persona que té la discapacitat pot fer també la designació notarial o judicial, sempre que les seves facultats ho permetin. Pot fer també això d'aquí, pot anar al notari i dir quines persones vol que l'assisteixin. Tenir en compte que els notaris ja tenen aquest protocol establert, que tenen uns formularis, s'entrevistaran, consultaran el seu entorn per estar segurs que és la seva... consultaran amb el seu entorn. Li preguntarà per dir alguna cosa, amb qui vius, i que tens germans, i tiets, i què fas amb el dia a dia, i que vas a aprendre alguna cosa, que vas amb amiguets o amb el que sigui. Doncs, clar, veure una miqueta una composició del lloc de quin és el seu entorn més proper. I llavors, això és el que s'hauria de fer. I llavors buscar de dir, doncs escolta'm, per què no m'aportes? Per què no vens un altre dia i m'aportes aquest amiguet i la mama i no sé qui més? I llavors mirar, parlar amb el seu entorn, per dir, mira, doncs aquesta persona amb discapacitat m'ha expressat la seva voluntat de fer això d'aquí. Vosaltres creieu que realment és la seva voluntat o com ho veieu? Clar, per dir, no, és que això d'aquí si no ho havia dit mai, si sempre havia expressat una altra cosa i resulta que al darrere té una persona que l'està influenciant malament, malament o diferent amb el que realment pensava. I després, doncs això, que excepcionalment, mitjançant una resolució, en el cas del jutge, una resolució motivada, es pot prescindir del que hagi manifestat la persona afectada quan s'acreditin les circumstàncies greus desconegudes per ella o quan, en cas de nomenar la persona que ella ha indicat, es trobi en una situació de risc d'abús, conflicte d'interessos o influència indeguda. I que l'assistència, aquesta figura d'assistència, l'assistència s'extingeix per la mort de la persona amb discapacitat, evidentment, o perquè han desaparegut les circumstàncies que la van motivar. Perquè també pot haver-hi alguna discapacitat que, escolta'm, que d'aquí 10 anys, escolta'm, que troben alguna solució, que la ciència ha avançat lo suficient. A veure, n'hi ha, Carme? N'hi ha, de tant en tant, n'hi ha. Ja sé que segons què no, però doncs això. Per tant, planifiquem el nostre futur els que podem i tenir en compte això que hi ha la gent amb discapacitat actualment, també en molts casos, ja he comentat, hi ha casos que evidentment no, però poden planificar el seu futur. Per tant, mai és tard. En la mesura de lo possible podran planificar igualment el seu futur. I fins aquí. No sé si teniu qualsevol pregunta, qualsevol cosa. Molt bé, moltes gràcies. I de res.